Kenichi, pots anar a comprar? No puc, tinc deures per acabar. Bé. Ja aniré jo. Dóna. No fa falta. Ja sé que ho dius per guanyar-te un rotllet de peix, Shishimaru, que no pots pensar en res més. Kenichi, vols ajudar? Sí, a veure, 17 multiplicat per... Oh! Shishimaru, no bordis al meu costat. Ja no sé què estava pensant. Vés-te'n, va, deixa'm fer els deures. D'acord, noi. És un portamonedes. Caram, és un portamonedes buit. Es pot saber què fa, Shishimaru? Ai! Ai, s'ha menjat el llapis. Shishimaru, que t'has pensat que el llapis és un rotllet de peix? Que ets boig, Shishimaru? Ja ho sé, ets un gos, però abans de tot ets un ninja i has de tenir més continència. Molt bé. Shishimaru, per entrenar-t'hi necessites passar una setmana sense menjar ni un rotllet de peix. Mira això. Un rotllet de peix! No, Shishimaru, em sents? Prohibit menjar rotllets de peix, d'acord? No vull fer aquesta mena d'entrenament. Bé, jo tampoc menjaré pastissos en una setmana. Quan en menjo tinc mal de queixal? Tu no en menjaràs? Està bé, ho provaré. Una mica més tard. Ai, si tingués diners em compraria un rotllet de peix petitó. Quina sort que he tingut de trobar aquesta moneda. Sí, truc ninja de l'aspiradora. Una moneda, soc ric. Quina sort. On és? Truc de fer-se-la dormir. Gos dolent, porta'm la moneda. Deixa'm que s'empila. Veu, Shishimaru, t'he vist com li prenies la moneda. Un ninja del poble d'Egan no pot ser cap lladre. Ai! Escolta, l'entrenament consisteix a fer abstinència. Ho veus? Jo també m'aguanto. Ho he sentit tot. Escolti, mamo, d'acord. Nois, m'han dit que feu un nou entrenament i com que us admiro molt, us vull donar aquest regal. Que ens portes un regal? Mireu això. Oh, no, hem d'aguantar. Però si són rotllets de peix i pastiscos tornen bojos. No, jo m'aguantaré. Fer tanta abstinència no és bo. Ai, ai, ai! Ho veus? Això és un càstig per no saber estar-te'n. Què ha passat? Veig estrelles. Nois, ara provaré a veure si realment heu progressat en l'abstinència. Teniu? Deu ser una altra trampa, poden ser petats. Com? Són de veritat. Ni. Shishimaru, ets un golafre, que no veus com s'aguanta en Jinzu? Quin rotllo. Ni. Mireu, en Shishimaru, tant que m'aguanto jo. Tens raó, és vergonyós veure'l d'aquesta manera. Això no pot continuar. Ni. Truc, falsos rotllets. On ja està tota feta de rotllets? Fora! Què vols, menjar-te l'edifici? Em pensava que eren rotllets. On hi ha un rotllet de peix gegant? Sí, me'l menjaré. És un pal d'electricitat. Ara veuran aquests. Ja sóc aquí! Ara ja sé que són ells. Mare meva, ho veig tot en forma de rotllets de peix. No pot ser que hi hagin rotllets de peix aquí. Són una temptació. Vaja, gràcies a en Shishimaru hem quedat tots ben xops. Rotllets? No en vull, no m'agraden gens. Tinc por dels rotllets de peix, ai! Crec que tot ho veu com si fossin rotllets. De veritat que ja està fart de rotllets? L'operació rotllets ha funcionat molt bé. Nois, perdoneu-me! No en vull de rotllets de peix. Ha sobrepassat el límit de l'abstinència i ara ja no li agraden gens. Em fa molta pena. No
pateixis, germà. Aquesta prova li ha anat bé. Ginjo, esclar que sí. Ja ha superat un nou entrenament com a gos ninja. Per celebrar el bon resultat de l'entrenament, menjarem rotllets de peix. Bé, nois, els rotllets de peix. Oh, no sigueu tan dolents! Escolta, Shishimaru, ara ja pots menjar-te'n algun, si vols. És veritat, menjar una cosa que no t'agrada també és un bon entrenament. Quins rotllets més fatigosos! Que bons! Ens ha fet veure que no li agradaven gens. Vaja, hem caigut a la seva trampa i jo ni me n'he adonat. Ai, que ruc que sóc. Tornaria a fer un altre entrenament com aquest, ja ho crec.